Claro, para acabar, para o dia 28 de fevereiro, encara podreu sortir e farejar, não os mirará ninguém. Eu vejo assim sempre, no carrer, a senhora que vos tenha visto muitas vagadas, é que assim. Todos podreu sortir e farejar aos restaurantes, a conta pequena, que eles convidam a chupar se vão ter farejar. Sim, as convidas, sim, e o cachimbo, como paga ele? É um aplaudimento para o quê? Quem o paga? Oh, bem, aqui. Então, com o pé de enfrejado, eu disse, a mim m'agradaria trobar el Tutankhamon a la pizzeria, eh? Oh, eu disse, o el Doraemon, doncs mira, allà al bar aquell, no sé, el Bessó, ai, no, que el Bessó també l'ha fotut a terra. Ai, aquest poble. Bueno, atenció, el dimarts, Mardi Gras, que hi ha una entrega de premis del concurs d'aparadors. Aquest any hi ha molts premis, premis per tothom. I el dimecres, amics i amigues, dimecres de cendre. Ja donarem per acabades moltes de les coses, perquè el poder retornarà a l'alcaldia. Bueno, mira, escolta'm, jo crec que tal com està el panorama, no sé si retornarem al poder, eh? Potser que ens el quedem, eh? Que aquests polítics voten el que volen, escolta'm. Oh, que sí? Ai, sí. Tornarem al poder o no? Ja ho veurem. I després, sardinada per tothom, ben llaurada, això sí, amb llaura. Bé, aquest serà el fantàstic programa. Hi ha més coses, eh? No us ho he explicat tot per no avorrir-vos, perquè ara l'important són els estirats que venen ara. Però escolta, abans d'acabar, m'agradaria que féssim tots una cançó. Sí, una cançó per demostrar que ens ho volem passar bé, que ja ens toca i que tanqueu la tele. Tanqueu la tele i foteu-la pel balcó, perquè escolta, amb els temps que venen, val més carpe diem, sí o no, amics? Sí! Doncs a disfrutar! Música, maestro! Música, maestro!